i entrareu en aquesta travessa. De moment, qui tenim al telèfon? Una altra persona que es diu Inácio, no sé si estic pronunciant bé el seu nom. Bon dia. Hola, bon dia. És Inácio? Sí, és Inácio. Inácio. Tu quines llengües parles? Jo parlo asturià, parlo castellà, parlo una miqueta de català. Perdoneu el meu nivell, que no és molt bo. No, de moment vas molt bé. Però vaja, volem que ens parli de l'asturià. Volem que ens parli de l'asturià. Va, doncs endavant, parles de l'asturià. Va, l'asturià. D'entrada, explica'ns on es parla, perquè nosaltres el limitem normalment a Astúries. Sí, és una llengua romànica que s'estén per Astúries, Lleó, part de Cantàbria i Extremadura, i en Portugal, a la comarca de Miranda del Douro, que és el nostre Alguer, per entendre. La seva distribució té a veure amb l'extensió del regne d'Astúries i després de Lleó, que és el que fa aquesta extensió cap al sud, no? I sou molts parlants? Té uns 600.000 parlants en Astúries, que són tenint enquestes sociolingüístiques més fiables, però vi una reculada entre la gent jove, especialment en zones urbanes. En Astúries s'ensenya a les escoles com a assignatura optativa. Optativa? Com a optativa? Sí. I competint en francès, per exemple. I encara així té molt suport, amb percentatges al voltant del 50%, que no està malament, per la situació de la nostra llengua. És que ells, vaja, l'Inácio és un d'ells, però hi ha molt moviment demanant l'oficialitat de l'asturià. I jo que sempre dic que l'oficialitat... Tampoc és cap garantia, no? Però en aquest cas crec que sí, perquè aquesta qüestió de l'ensenyament, per exemple, és molt important. I a part que és una discriminació claríssima de l'asturià respecte a les altres llengües que sí que són oficials a la península, si voleu, o a Espanya, no? Però bé, vull dir, ells estan lluitant i vaja, jo espero que ho aconsegueixin. On el podem sentir, l'asturià? Inácio, si anem a sopar, per exemple, a alguna població, algun poble, alguna ciutat, si anem de compra, on el podem escoltar? Als carrers, als pobles, a la ciutat. El problema és que a les ciutats cada vegada menys. I als pobles encara no hi ha cap problema per a sentir asturià. Enguany van estar molt a prop d'aconseguir l'oficialitat després de que en 2017 la FCA-PSOE se sumés a la postura a favor, però finalment no va poder ser. Ens va faltar un diputat que es va tirar enrere i no va poder fer la reforma estatutària. Però el futur, encara que és difícil, jo soc molt optimista, il·lusionant, des d'organitzacions com Iniciativa Poble Asturiano treballem perquè el futur sigui millor, i la societat civil no es rendeix, segueix la mobilització, les iniciatives socials de tota mena i també a la cultura, i una producció literària, teatral, musical de gran qualitat. En Rodrigo Cuevas és un dels grans defensors que teniu de la vostra llengua, que allà on va porta l'asturià com a bandera. Sí, és difícil triar, perquè hi ha molt qualitat a la música, però Rodrigo Cuevas, Silvia Quesada, Tori Morilla, hi ha molt de gent, grups com Dixebra, molt de grups i d'artistes. Doncs, Inácio, moltíssimes gràcies. Va, digue'ns alguna cosa en asturià, que el volem escoltar. Sí, jo volia sentir-lo. Sí. Espera un moment, que així, a veure si em pot respondre una pregunta a mi, perquè com que aquí no es troben llibres en asturià, doncs jo quan vaig passar per Astúries vaig anar a una llibreria i me'ls vaig emportar tots. I vaig descobrir una gran literatura. Hi ha el Joan Bello, que és un gran escriptor, està traduït al català, però trobo que ha creat escola i que hi ha molta gent jove molt bona. Aleshores, però ara fes-nos en asturià, que així el sentirem. Recomana'ns escriptors en asturià, si et plau. Pues penso precisament en Joan Bello, Història Universal de Paniceiros, i Berta Pinyán i un més i altres poemes, perquè estan en català. És una oportunitat per a lleure en català literatura asturiana. I si voleu creació d'autors joves de menys de 35 anys, podeu veure la revista Formiento, que té web, formiento.com, i en l'àmbit dels youtubers també, que és creació també cultural, playpresta.com,
són dos dels meus projectes més estimats. Ho recollim tot? Sí. I ho recordem a les xarxes socials, a Twitter, et sembla? Ignacio, moltíssimes gràcies. Restaríem dar vos les gràcies en asturiano por aportar información a la gente de Cataluña de la nuestra lengua, abriendo güey esta ventana més ondes. Un abrazo i moltes gràcies. Gràcies a tu. Gràcies. Molt bon dia. Una altra trucada, va, que estem gairebé ja fora de temps. Enric Cardet. Ui, Hola. Hola, bon dia.